S'acaba el somni de la Copa del Rei de la forma més cruel. El juvenil a masculí ha fet un gran partit, neutralitzant a tot un Barça durant 120 minuts i mantenint vives les opcions fins a l'últim penal de la tanda, que ha acabat caient del costat dels blaugranes. Orgull màxim per com ha competit l'equip en un escenari tan exigent i també per la gran comunió que s'ha generat com a club, omplint la graderia de la ciutat esportiva Joan Gamper de cervesers i cerveseres que han animat fins al final els nois de Sergio García. La primera ocasió del partit ha sortit de les botes de Joan Martínez, que ha recollit el rebuig d'una central lateral al pic de l'àrea i ha etzibat un xut tou que no ha trobat porteria. Rèplica del Barça amb un xut des de fora l'àrea que ha desviat Adriano a córner amb una gran estirada. El porter ha tornat a intervenir minuts més tard amb una altra bona mà per allunyar una centrada enverinada, però el cert és que els locals gairebé no han pogut generar perill davant una defensa cervesera molt sòlida. Aquí Joan Raventós ha buscat sorprendre el porter amb un xut llunyà que no ha agafat potència i atenció a aquesta acció. Joan Martínez baixa a rebre, regira, avança metres conduint la pilota, l'obre cap al costat esquerre per l'arribada d'Arnau i ell mateix s'incorpora la rematada per avançar l'equip al marcador al minut 41 i fer embogir tota l'afició cervesera, celebrant el gol amb els més petits del club com una autèntica família. A la represa, Joan Martínez ha tornat a generar perill rebent a l'espai la passada de Joan Raventós i traient un xut dins l'àrea que ha rebotat a les cames dels defensors rivals. Jugada assajada en el córner posterior que ha deixat a Joan Raventós en bona posició de xut a la frontal de l'àrea gran, però l'intent ha estat massa tou i l'ha atrapat el porter. Pocs minuts després de l'inici de la segona part, el Barça ha aconseguit empatar el partit amb un golaç de Guillem Víctor. El lateral s'ha incorporat a l'atac i ha etzibat un xut fort ajustat al pal curt, impossible per Adriano. El porter ha salvat sota pals una rematada d'Hugo Alba, però l'ocasió més clara ha estat pels cervesers. El Caire ha recuperat al mig del camp amb espai i ha assistit a Joan Martínez, que ha retallat a la frontal i li ha tornat la pilota per deixar-lo sol davant un Jakobishvili que l'ha fet caure i li ha impedit poder definir en condicions. L'equip ha negat qualsevol opció d'atac al Barça i un xut d'Adri desviat ha estat l'última opció per intentar evitar sense èxit la pròrroga. Només començar el temps extra, centrada lateral a les mans d'Adriano i l'àrbitre entén que hi ha penal en una agafada mútua entre Eric i Hugo Alba. Es complicava l'eliminatòria, però el davanter, que s'ha encarregat ell mateix de xutar-lo, ha enviat el llançament molt per sobre el travesser i s'ha mantingut un empat just al marcador. El Barça s'ha quedat amb 10 per una agressió sense pilota de Xavi Esparta a Adri i l'equip ha acabat la pròrroga mirant cap endavant i buscant el segon gol. Anglada, que avui debutava, ho ha provat amb un xut massa alt i Thomas també ho ha intentat amb un altre massa centrat des de fora l'àrea. Amb l'1-1 al final dels 120 minuts, tots dos equips s'han emplaçat als penals per decidir l'accés als quarts de final. Thomas ha estat el primer en agafar la responsabilitat, però el seu xut no ha trobat els 3 pals. El Barça sí que ha marcat i s'ha avançat a la tanda. En el següent llançament, Àlex ha aconseguit anotar ajustant la pilota a la base del pal i l'errada dels locals ha permès tornar a igualar el marcador. Ramírez l'ha enviat cap a dins decidit i l'excerveser Tomi també. JJ tampoc ha perdonat enganyant bé el porter, però el Barça ha tornat a empatar a falta de l'últim penal. Eric Alcaide s'ha topat amb una bona estirada de Jakobishvili i el porter blaugrana ha decidit l'eliminatòria en el llançament decisiu. S'acaba la Copa del Rei i només queda agrair-li a aquest equip el fet d'haver-nos tornat a il·lusionar amb la competició i l'orgull amb el que han defensat l'escut. Ara torna la Lliga i els nois de Sergio García rebran aquest mateix diumenge a Montjuïc precisament el Barça amb l'objectiu de seguir allargant una ratxa d'imbatibilitat que ja dura 15 partits.